I 250 persones van apropar-se dissabte fins al carrer de Sant Llorenç per defensar el patrimoni de la ciutat. L'acte organitzat per Òmnium Badalona, la Sargantana i l'Associació de Veïns del Centre pretén reflexionar sobre la necessitat de mantenir els edificis històrics de la ciutat. Tots aquells que s'apropaven podien fer-se una fotografia i signar el manifest en defensa del patrimoni de Badalona. Després de l'anunci de la demolició de les cases de pescadors del centre a causa del seu estat ruïnós, ha fet que molts badalonins valorin aquest patrimoni que simbolitza la història de la ciutat. I tot el que és un patrimoni històric de la ciutat, deixar-lo deteriorar, perquè després justifiquem que el podem tirar a terra perquè ja s'ha deteriorat, vull dir, penso que és una malícia que hem d'evitar amb lo possible. Almenys que tingui repercussió per tot el que és el patrimoni de Badalona. Perquè hi ha molta cosa que Badalona és patrimoni, aquest és el que marca el símbol de Badalona respecte a altres pobles del Maresme, que són molt semblants. Els organitzadors són conscients que les cases de pescadors ja no es podran salvar, però esperen que es tingui en compte la reivindicació ciutadana per a altres exemples. El catàleg de patrimoni de Badalona va ser un dels primers que es va elaborar i allà s'hi estableix el llistat d'edificis que cal tenir en compte. El problema sempre del catàleg és que volem mantenir la memòria de la ciutat i la substitució que es faci. L'important és d'aquest edifici què hi posem al darrere. O sigui, què en dirà? Segurament, si és una cosa pitjor, doncs ens sap greu. Tenim patrimoni en risc i tenim poques eines per salvar-lo. I les poques eines que tenim, algunes jo crec, i creiem els que organitzem això, que no són aprofitades al màxim. Els organitzadors de l'acte van penjar el llistat d'edificis que formen part del patrimoni local perquè els badalonins coneguin quins són els símbols històrics de la ciutat.